A Santa Maria continuen les mobilitzacions per la construcció d'un institut al municipi. Pares, infants i veïnats han reivindicat la construcció del centre de secundària a cop de cassola. Amb la plaça dels Hostals plena de gom a gom s'ha llegit un manifest per reclamar l'escola. Els assistents han expressat també la seva indignació davant la propera construcció d'un institut a Sant Marçal. Donat els darrers aconteixements allà on ha sorgit per art com a d'encisament un institut a Sant Marçal i allà on se mos ha inscrit els al·lots de Santa Maria, han dit que basta, que volen ja definitivament que se mos faci l'institut a Santa Maria tal i com sempre se mos ha dit.